L'equip de Pep Berga vol invertir més recursos per al manteniment d'Olot. Ho vol fer millorant els espais verds, arreglant els carrers i voreres i iniciant un nou pla de renovació dels barris. Des de Junts Olot volen ampliar els recursos necessaris i destinar-los a diverses propostes. Per exemple, la renovació de les zones de joc per infants i joves, la millora de zones enjardinades i actuacions de conservació en els espais naturals. A més, també volen impulsar un pla de rehabilitació dels barris d'Olot. Ens agradaria començar i pensem que toca que es comenci per al barri de Montolivet. El barri de Montolivet es va començar a construir l'any 51 i es va completar el 56 i realment necessita una reurbanització total. I quan parlo d'una reurbanització vull dir de canviar la xarxa de clavegram, la xarxa d'abastament, la il·luminació, les voreres convertint-ho en superfície única, tota la part d'asfaltat. Junts Olot també vol planificar una nova zona d'esbarjo de gossos a la zona oest de la ciutat, seguint el model de l'existent a la llera del riu Fluvià.